Sobrevivimos a Tarragona. Nyam. Bueno, a veure, evidentment no vaig treure forces per seguir gravant el vídeo de l'altre dia, però avui estamos más animados. Fa un dia més dolent que l'altre dia, però no passa res, perquè avui hem pogut dormir, perquè vaig de tardes, que de normal no vaig de tardes, ni se suposa que he d'anar de tardes, però un dia així a la setmana com random, d'anar de tardes i fer coses per casa pel mateix lo millor del món. I hoy se vienen cositas, perquè continuem amb el portfolio. Que fort, anava a gravar i m'ha sonat el despertador a les 9 del matí, però clar, m'he sorprès moltíssim perquè ja he fet rentadores, ja he netejat plats, ja he preparat l'esmorzar que el vaig a menjar ara perquè ho flipareu, perquè el vam preparar ahir per la nit amb la Noa i avui comencem el dia que el tenim carregadíssim de coses. Tenim un cacaulat que m'he fet amb els polvos nous aquests de cacaulat i llet de soja. Vull dir, he creat un cacaulat vegano i és espectacularment bo. I aquí tenim un brownie. No ens enganyarem, se'ns va secar una miqueta, però fucking espectacular de sabor. I One Piece. Fa un dia una mica així, No m'agrada aquesta primavera tan freda. Estic fent una cosa important, Ho heu sentit? Ho heu sentit? Un m'ha comprat. Vale, 9:30, toca activar-se de bo, ja estem esmorzats. Primer us vull ensenyar el muixo que m'està fent boicot. Aquí tinc la llista, les coses que vull fer, però clar, mireu això. A la única que fico parar una mica, perquè estic tot el dia fent coses, està el muixo que s'ho menja. Aquest pobre company m'ha acompanyat en un període molt difícil, però està pobret, que ja no aguanta més. Ay. Estira't una estona. Allá. ¿Cómo te mueves si la ventana está cerrada? Una cosa, tío. Vull dir, está vivo. Sisplau, queda't aquí. No ho intentis més. Anem a comprar guix. Tendria que haver estudiat perquè no tinc ni puta idea de quin pillar, però bueno, el que la caixa sigui més xula, bàsicament. A veure, aquest no, perquè fica trabajos d'urgència, fuera. Aquest ja comença a veure's més professional. Però el que realment necessito és... i eso. Amb tantes comprites avui, els nivells de dopamina por las nubes, però la compta bancària por los suelos. Ja he tornat a casa de la compra del yeso i al final també... una espàtula. Per ara, la compra i els gastos d'aquesta reforma són 10 euros. M'ho van pressupostar amb 8.000 por ahí. Anem a veure en quan ho traiem i quin és el resultat. He anat un moment al lavabo i m'he ficat a picar-lo. Vull dir, és com una droga això de picar pedra, és horrible. Vaig a trasplantar una planta que em van regalar per Sant Jordi, una menta xocolatera, i comencem a escanejar pel portfolio ja. Ole, està maquíssima. A veure, la procrastinació és real, perquè acabo de veure un moble que no m'acaba d'agradar, així que crec que anem a treure'l. Bueno, si pels matins soc molt més productiu. Ja tinc els dos Stoner's Love escanejats. Així que quan m'arribi el portàtil ja ara podem Quan arribi el portàtil, editaré el portfolio. Això no nunca he visto. Mai penso gravar a la feina, però és que m'acaba d'arribar el Mac i me l'esperava per la setmana que ve. Vull dir, ni acabo de fer el vídeo aún. Però bueno, i només l'obro aquí perquè no m'hi cap a la motxilla i he d'agafar la caixa més petiteta. Hola, popus, 2:30, dimarts, vinc molt accelerat cap a casa, així que avui toca fer molta feina. El primer que he fet quan m'he despertat ha sigut dir, venga, hoy libero l'agenda totalmente. Així acabo el lavabo, netejo la casa i descanso una miqueta perquè porto literalment un mes que no paro. Però què passa? Que Hugo Monti avui farà un micro abierto al carrer Balmes, llavors, evidentment, l'aniré a veure. Tot el que he cancel·lat no em serveix de res, vull dir, sigue cancelado.
Tinc més o menys 5 hores per fer-ho tot. No lo veo. I el màxim problema per mi d'aquesta reforma és el soroll que faig. Vull dir, estic a deshores picant moltíssim, no vull que els veïns s'enfadin, llavors els hi poso una mica de tecno així com per suavitzar una miqueta. Què us sembla? Ai, mamita. Vale, avui va enguixat tot això. I això és que ja no puc treure. Com soc artista m'inventaré alguna cosa. Em surten bé les proporcions. He de fer 1 quilo per mig litre d'aigua. I tinc 8 minuts només per fer-ho tot. Vull dir... no us dic faré. A colors. Uau. Vale, tinc una bona notícia i una dolenta. La primera és que més o menys funciona. Aquesta és la bona. La dolenta és que mireu tot el que he fet només amb 1 quilo de guix. Només aquella part i no està ni retocada. Abans de tot, aquí tinc un munt de coses com de manualitats o artístiques, això ara us diré què és, i vull organitzar-ho bé. Llavors que crec que avui, abans de res, organitzaré això, que és una cosa que ja fa molt de temps que vull tindre organitzada i així faig tranquil el dia. Lo bo és que no hi ha tanta cosa i ho tenia bastant classificat, així que bàsicament el que em faltarà serà... Joder, la moto. El que em faltarà bàsicament serà etiquetar-ho tot i ja està. Què tinc tantes mascarilles si no n'he portat mai? No esperava tant de triggering endreçant aquest calaix, però bueno, el guardarem amb aquest. A veure, Popus, jo he sortit del gimnàs, avui he fet cames, he passat per l'Starbucks, perquè no sé si ho sabíeu que vaig treballar 6 mesos a Starbucks, van ser 6 mesos molt durs, però m'han donat cafè gratis il·limitat sempre que passo per allí, així que si fas el balance no està mal. Estic a un parc molt maco, l'edifici que acabeu de veure ara, aquí tan maco, és un fucking tagliatella, vull dir, jo estic flipant. Estic anant al Cosmo Caixa a veure l'exposició dels dinosaures i he decidit passar per aquest parc perquè es veia bastant macató. Encara no estic fent el portfolio, estic procrastinant una miqueta, però bueno, és la història de la meva vida, així que no passa res. S'està bastant bé amb aquest parc, així que he decidit quedar-me una estona aquí abans d'anar al Caixa Fòrum i ensenyar-vos el llibre que m'estic llegint ara perquè ja m'he acabat el d'Haruki Murakami. El boig dels ocells. A veure, no és que m'estigui encantant, L'únic que parla molt de Nova York, de com estava feta el 1850 i com s'estava fent com tota l'eixample aquest que tenen i tal, i la veritat és que és una locura de guai pensar-ho. I a tot això estic sentat en aquest banc que tothom m'està mirant perquè hi ha aquí 3 escultures guapíssimes, obres d'arte, i clar, me sento com superobservat, tio. Vale, m'acaba passant una cosa molt forta. M'estic veient molt reflexat amb un tio que està sentat al meu costat, és a dir, al meu costat com a 20 metres, però ara ho entendreu. Podria ser jo? Perfectament, Aquest museu és una locura, mireu això. Quines ganes com d'agafar, quedar-m'ho per mi. Hi ha peixos bruts com a planta, hi ha peixos Jo havia vingut a l'exposició dels dinosaures i m'estic emparant moltíssim. No he vist el capibara, ja sé que va morir un, però el van reemplaçar en teoria, no? Sisplau, acabo de trobar el dinosaure més maco del món. Vol una abraçada, només vol una abraçada, t'ho juro, mira que és moltíssim.
flipando amb el CaixaForum, feia moltíssim de temps que no anava i el meu museu preferit, 100%. Penso tornar totes les setmanes, literalment, a veure el mateix de sempre, però és que m'és igual, és massa xulo. Vull dir, només les dimensions del gran que és ja m'arrenta. I a veure, ara seria moment, potser, de fer el portfolio ja d'una vegada, no? A veure, finalment no he fet el portfolio, però sí que he produït una miqueta de música. A veure, tot això és amb el sample de l'Ableton 12. És a dir, literalment no he fet res, només ho he juntat però m'ha fet gràcia, així que ho vaig a gravar.